Era la temporada 2017-2018 quan la Liga anunciava una nova competició regular, la Liga Genuine. El club de futbol Reus Deportiu, que llavors gaudia de més bona salut, no va dubtar en brindar als futbolistes del Baix Camp la possibilitat de competir en el que és fins al moment, el torneig de futbol per a persones amb discapacitat intel·lectual més important d'Espanya. Ja fa 3 anys que els roig i negres hi participen ininterrompudament i aquest cap de setmana, amb el suport de la Fundació Futbol Base Reus, han inaugurat una nova temporada esportiva. Ho han fet al complex esportiu Futbol Salou, disputant 3 partits. El primer, contra l'Atlètic Club Fundació, l'han guanyat, però la resta, contra el Real Oviedo i el Tenerife, els han perdut. Així i tot, la plantilla ha tornat feliç cap a Reus. Ens conformem en participar i ja està. Perquè com a vegades hi ha partits que hi ha equips que són més bons, llavors hem de respectar els equips contraris. I si els equips són més forts i no es poden guanyar, doncs almenys nosaltres donem la col·laboració i ho respectem. I és que en la Lliga Genuine el resultat no és el més important, sinó que l'organització valora amb la mateixa rellevància aspectes com el joc net o l'esportivitat. El conjunt que comet menys faltes al rival s'endú el premi al Fair Play, i aquest és l'objectiu enguany dels ganxets. Sí, hi ha una puntuació que és del Fair Play, es valora les faltes que fas, és a dir, que no fas, per cada falta que realitzes et resten punts. Llavors, quantes menys faltes fem, més puntuació tenim. I és una valoració que al final té un premi també, hi ha un campió del Fair Play. I aquest any lluitem per guanyar el Fair Play. L'any passat ens vam quedar a les portes, vam quedar tercers, crec. A veure si aquest any aconseguim quedar primers. L'any passat la plantilla va finalitzar en 6a posició a la classificació i els entrenadors es mostren molt satisfets del treball dels seus jugadors. Formar un equip els ha ajudat a sentir-se part d'un grup i a entendre que no hi ha rival que valgui quan es comparteix una passió. Considero que som un equip molt més fort, som molt més equip i es reflexa al camp. Disfruten més ells, nosaltres, l'afició, o sigui que molt bé. El Reus Genuine viatjarà el 31 de gener a Sevilla per disputar la segona fase de la competició.